jo sóc la Mary i això és el top 10 de lectures del 2025. Bé, doncs ens disposem a fer el top de lectures del 2025, a veure qui ha guanyat aquest any el número 1, el top número 1. Això serà una compta enrere fins a arribar a l'1. Com que no he llegit gaires llibres aquest any, estava indecisa, no sabia si fer un top 5 o fer un top 10. La veritat és que he llegit per mi bastants bons llibres, és a dir, per la meva opinió he llegit bastants bons llibres. Molts llibres tenien entre un 8, un 9 i un 10, vull dir que podia triar i m'ha sortit un top 10, crec jo, que no està gens malament. I estic satisfeta, tot i, ja et dic, haver llegit poquet, però bueno. Res, us començo a explicar doncs, el meu top 10, quin ha sigut. El top 10 d'aquest any ha sigut ni més ni menys que l'Olive Kitteridge. L'Olive Kitteridge escrita per l'Elizabeth Strout, d'edicions de 1984 i traduïda per Esther Tallada. Aquesta novel·la podrien ben ser crec que són entre 11 i 13 contes, però que estan lligats doncs, per la nostra protagonista, l'Olive Kitteridge, i en cada un d'aquests contes, si es podria dir contes, és que es confon una mica, no saps si són contes o capítols, perquè certament cada capítol té entitat pròpia, podria llegir-se ben bé a part de la història, no? Però no sé, ella ho lliga d'una manera que doncs, engloben i et dibuixen aquest personatge que és l'Olive Kitteridge, que és un personatge força excèntric, no? En el sentit que és molt estranya, és molt seva, molt tossuda, té un caràcter molt fort i bé podria ser que no et caigués bé, però no obstant així li tens com una simpatia, com un amor, com, no? Que l'únic que sembla que vulgui és buscar doncs, aquesta estima a base doncs, de ser brusca, però finalment l'únic que crec que busca doncs, l'Olive és que la tinguin una miqueta en compte i ser estimada, no? No sé, em va agradar molt la manera d'escriure de l'Elizabeth Strout, també em va agradar molt i l'he posat en aquest top 10, que podria estar més amunt, però no sé, l'he col·locat aquí perquè me'n vaig donar compte que no havia posat el top 10 i vaig pensar, com pot ser que posi una relectura de top 10 i no la posi amb ella? Dic, no pot ser. Ocupa aquest 10è lloc, però podria estar al 8è, 6è o 4è. El 9è llibre, el top 9, que trio per aquest any 2025, és el David Nichols i el Sou aquí. Aquest llibre tracta doncs, de dos solters que s'ajunten o cauen junts en una excursió que fan per les terres mitges d'Anglaterra. I bé, doncs es van coneixent durant aquest viatge. Em vaig passar unes molt bones estones llegint aquest llibre, vaig riure molt i sí que la primera part és més còmica i més dinàmica, potser, que la segona part s'espasseja una mica i ja com que entra en temes més personals i entra també en joc el romanticisme. Potser és una mica més comú, no? És una cosa que hem llegit o veiem més sovint, doncs llavors potser se'm va fer una mica més dens, però, bueno, dens, no tan interessant, no? Però la primera part del llibre em va agradar moltíssim, ho vaig passar molt bé i res, això, aquesta posició número 9, per doncs, aquestes estones tan divertides que em va fer passar. En el top 8 és per... No tinc el llibre aquí, us mostraré la continuació d'aquest llibre perquè serà la següent lectura que faré de la saga i és Els fills de la boira. Aquí tinc la segona entrega. La primera entrega la té el meu marit, que se l'està llegint. Fa un mes anava per la pàgina 50, ara ja deu anar per la pàgina 51. Ha fet un gran esforç, espero que li estigui agradant la història. Però bé,
se l'ha portat a la feina i tinc la segona part, per això us ensenyo la segona part. En aquest llibre doncs, li he agafat bastanta estima, jo ja l'havia llegit, sí que és una relectura, feia molt de temps que l'havia llegit, crec que feia 3 anys, buscant en els posts d'Instagram vaig veure que ja feia 3 anys que me l'havia llegit. Al sortir en català vaig regalar-li al meu marit pel seu aniversari, perquè hi havia rumors doncs, que De Vir publicaria el joc de taula en català i volia que tingués el llibre i així també jo en alguna ocasió me'l pogués rellegir. Em vaig animar a rellegir-lo ara al desembre. Aquest li he agafat molt d'estima, ha sigut una relectura que pràcticament és verge perquè m'he assabentat de tot molt més, he entrat en el món del Sanderson, aquest Cosmere l'he pogut analitzar molt bé, no?, en aquesta segona relectura i m'ha agradat com si no l'hagués llegit ja, perquè no recordava com acabava el llibre i la veritat és que m'ho he passat molt bé i també teniu ressenya del llibre bastant extensa al meu canal. He d'acabar de fer la tercera part i última del llibre, encara l'he de gravar, a veure si m'animo, i faig la tercera part i res, un món molt ben construït, entretingut, molt àgil, en cap moment trobo que la història faci canvis de ritme, és tot bastant estable i puja en augment, doncs, és un crescendo de la història, els personatges, com evolucionen, em va agradar molt i és molt entretinguda. Per això està en aquest 8è lloc. El top 7 d'aquest rànquing, que és per Ray Bradbury i el seu Fahrenheit 451. Aquí ens parla del Guy Montag, que és un bomber que és l'encarregat doncs, de cremar els llibres i de la seva reconversió al veure doncs, aquesta societat tan opressiva i no? Moralment estancada, on els habitants estan alienats d'aquesta societat, on no veuen la realitat, no? Tancats en el seu món idíl·lic, en el seu món feliç, doncs ell arriba un dia que dona un cop de cap i entén que aquesta vida no és una vida de llibertat, no? I es rebel·la contra el sistema. Doncs aquí el Ray Bradbury em va enganxar força, el trobo, sí que potser aquí hi ha algun canvi de ritme que et fa doncs, enlentir la història, però em va agradar moltíssim. El rerefons que hi ha aquesta distopia que en molts moments et veus reflexat, no?, en la societat d'avui en dia, doncs aquesta alienació, aquest món de la informació que tenim avui en dia, no?, i que no sabem doncs, destriar el gra de la palla, ens obnubila el cervell i ens col·lapsa, no?, fent-nos creure que estem en un món feliç i sense opressió, no? Bé, doncs em va agradar moltíssim. El següent llibre de Ray Bradbury que llegiré serà Cròniques marcianes, que el tinc ja fora de la lleixa per anar llegint-lo. Espero que aviat el pugui agafar i llegir-lo. En el lloc número... Ai, no, espera't, que m'he descuidat una cosa. El top 6 del meu rànquing, que és per Mia Couto i La confessió de la lleona, que el vaig llegir amb e-book, amb llibre, i us posaré per aquí la imatge, i em va agradar moltíssim. Aquest llibre, tot i estar estructurat d'una manera poc lineal, diguéssim, en el temps, i tenir molt de realisme màgic per lo que soc llegir, tot i que m'agrada. Sí que trobo que el realisme màgic a vegades costa d'entendre. Estava escrit de forma molt lírica, molt bonica, molt poètica, i que doncs, ens parla de dos protagonistes que es confessen, no? I l'autor Mia Couto ens transporta fins a l'any 2000, als inicis del 2000, després del conflicte bèl·lic que va, o de la guerra civil que va patir Moçambic, i ens parla doncs, d'un fet real, però que ell el trasllada doncs, a la ficció. Es tracta d'uns lleons que havien atacat a uns operaris
i els havien matat, unes lleones. Llavors, aquí Mia Couto agafa aquesta idea i ens transporta doncs, a aquest Moçambic on la bruixeria, la tradició, la violència cap a la dona es fa palesa a qualsevol lloc d'aquesta societat, però que queda a l'interior de les persones, no? Bé, em va agradar moltíssim i amb la caravana lectora va ser una lectura conjunta que vaig disfrutar moltíssim. El següent llibre que entra al top 5 és Mamàlia, de l'Elisenda Solsona, de l'editorial Males Herbes. Aquesta va ser una lectura que vaig fer amb el grup de la Biblioteca de Tarragona, amb el club de lectura de Bibliòpsia, i també va vindre l'autora i ens va parlar del llibre. Va ser un llibre, és una distopia, ens parla dels drets de les dones, del fet de tenir fills o no tenir-ne, de les maternitats diferents que existeixen o de la no maternitat, en forma de distopia, i és una història de la qual no us parlaré. Crec que és millor que entreu sense saber-ne res, perquè a part de que no us en podria parlar, és molt difícil de parlar-ne, no? Perquè és també molt poc lineal, diguéssim, poc lineal en el temps, i el fet de tirar endavant enrere dintre la novel·la es fa molt difícil poder-ne parlar. Val? Té merescudíssim el 5è lloc, no? He estat dubtant entre el 4è i el 5è, podria ser el 4 perfectament, el 3è, el segon, aquest puntua bastant alt. A més, l'Elisenda Solsona ens va vindre a parlar sobre aquest llibre i és una persona superagradable, molt receptiva, que ens va escoltar i nosaltres la vam escoltar amb ella i em cau estupendament. A més, em va firmar el llibre, que ja us ho vaig ensenyar, no? I em va fer molta il·lusió. Però és hora que es fes. No em va firmar el llibre? Sí. Em va firmar el llibre i estic molt contenta d'haver-la conegut, d'haver pogut assistir a aquesta xerrada, perquè només fa que la seva intervenció engrandeixi la història, no? El fet de com l'havia escrita o el fet de quins problemes es va trobar a l'hora d'escriure-la, només fa que incrementi la manera de veure la història i que encara m'agradi més del que em va agradar. El top 4 d'aquest rànquing, el top 4 del 2025, no el tinc aquí, el vaig agafar de la biblioteca, és una altra edicions de 1984, crec que també està traduït per l'Ester Tallada. El vaig agafar de la biblioteca i és Llum d'agost del William Faulkner. Me va agradar moltíssim també aquest llibre. És un llibre molt dens, jo el vaig trobar molt dens, dir que és molt dens, potser no a tothom li sembla igual de dens que a mi. A mi em va semblar un llibre molt dens, però tot i així, amb el temps ha augmentat per 1000 el seu sentit. És a dir, quan el vaig acabar estava realment cansada, exhausta de llegir-lo, però amb el temps vas veient que gran que era aquest home escrivint. A Llum d'agost, Faulkner ens parla de l'Helena i en Christmas. Són dos personatges que ni tan sols es troben a la història, però que ens expliquen la seva vida, no? Però sí que és una fotografia d'aquest sud on viure era força difícil, i això es palpa, es nota, t'ho fa notar Faulkner, per això té aquest 4è lloc, Faulkner. També podria dir el mateix ja. El que passa que, clar, com que amb les altres, amb les 3 primeres que us diré, m'ho he passat molt bé, aquesta lectura potser queda marmada perquè el sentiment que et desperta no és tan agradable, però no deixa de ser un sentiment intens, no? Aquesta ruralitat, aquesta tradicionalitat, el sentiment que et desperta quan s'acabes Llum d'agost és
de densitat, no? Però no per això és dolent o més dolent que els que ara us exposaré, sinó que amb els altres potser m'ho vaig passar més bé i deixen un altre tipus de sentiment, no? Amb el qual no t'hi sents renyit, no? No t'hi sents de cul, sinó que entra bé, no? I finalment entrem ja en el top 3. En el top 3 tindríem Notre Dame de París, de Victor Hugo. També va ser una lectura conjunta en la qual vaig disfrutar moltíssim. Les tandes se'n feien me les llegia més ràpid del compte, volia continuar llegint encara que la tanda s'hagués acabat, és a dir, que és bastant addictiva. Li vaig posar un 9,5, crec, en aquesta lectura. Ens parla doncs del Quasimodo i de l'Esmeralda. També és un altre d'edicions de 1984 i traduït per l'Ester Tallada, ha sigut l'any de l'Ester Tallada i d'edicions de 1984, sens dubte, no? Perquè ja no sé quants us he dit que em portava, perquè aquí tenim l'Olive Kitteridge, tenim Notre Dame, tenim Llum d'agost, és a dir, que l'Ester Tallada és una garantia, no? Per llegir doncs, qualsevol llibre traduït per l'Ester. Bé, doncs això com us deia, aquí la història doncs, ens parlarà de l'Quasimodo i l'Esmeralda, no? I dels 3 tipus d'amor que tenen lloc en aquesta novel·la. Un amor tòxic, un amor incondicional i un amor eixelebrat. I a part d'això, d'aquests 3 amors que ens parles, o d'aquests 3 tipus d'amor, també ens fa un viatge doncs, pel París medieval, ens ensenya la catedral gòtica, on forma part doncs, de la història, d'aquesta història, d'aquesta novel·la. A Notre Dame hi passa pràcticament tot i és una història que a mi em va fer plorar al final. Estava llegint a la feina tenim ratets que podem anar llegint, no? I vaig ser ruc perquè potser no hauria d'haver llegit el final del llibre a la feina, però va ser molt emotiu perquè la meva companya, mira, hasta m'emociono i tot, la meva companya quan li vaig explicar, fins i tot ella es va emocionar. Bé, va ser una lectura que vaig disfrutar molt i el parlar d'ella amb la caravana lectora també va fer més gran doncs, l'experiència. Per això té merescudíssim aquest lloc número 3, aquest top 3, i el deixaré aquí perquè les altres 2 lectures també em van marcar bastant. Val? Deixarem aquí. En el top 2 tenim no podia haver-hi ningú més en aquest lloc que no fos Thomas Hardy i el seu Lluny del brogit del món. Thomas Hardy podia estar en número 1, però hi ha algú més gran que Thomas Hardy en el número 1, i ara us l'ensenyaré. Bé, Thomas Hardy és Thomas Hardy, que us he d'explicar. Tot el que llegeixo de Thomas Hardy és un 10, per mi no té cap pega aquest home. Encara no hi ha un llibre que m'hagi decebut. Em sembla tot preciós el que escriu. Són històries molt dures, també cal dir-ho, però Lluny del brogit del món va ser una de les lectures primeres que vaig fer a l'any i que quan vaig llegir Notre Dame de París, em va recordar molt a Lluny del brogit del món. Es basen més o menys en el mateix. Jo crec que Hardy va llegir a Victor Hugo per escriure aquesta novel·la, perquè ens parla exactament del mateix. Són els 3 tipus d'amor aquests que us explicava, doncs l'amor eixelebrat, l'amor tòxic i l'amor incondicional, però amb una història diferent, no? No la història de l'Esmeralda i el Quasimodo, sinó en una història diferent. En la història de la Batxiva, que ella és una noia que està a casa de la seva tieta i coneix el Gabriel, que és un pastor. Llavors resulta que aquesta noia hereta la finca d'uns familiars seus molt rics i canvia i se'n va a cuidar d'aquestes terres. Ella es convertirà en una grangera
De fet, una grangera a la que criticaran molt per ser una dona soltera, però llavors, per unes vicissituds de la vida, es va enamorant de qui no ha d'enamorar-se i li passen certes coses. I Hardy ens transporta en aquest món rural del segle XIX, on el naturalisme és palès, no? La crua vida que patien o que tenien aquests grangers durant el segle XIX era força dura, però no obstant això, encara no es percep la foscor o l'obscuritat que retratarà en la seva última novel·la, que és Jud l'Obscur, que la tinc pendent també, la tinc a la lleixa esperant, i on aquest decadentisme, aquesta manera de veure el món, es fa més palesa. Aquí l'esperança encara es pot observar, encara arriba d'alguna manera, però això, com que serà titllat de moral, l'acaba destrossant i deixarà escrit Jud l'Obscur com a últim llibre que va escriure i deixarà d'escriure novel·les i només escriurà poesia a partir de llavors. Bé, número 2, no us foto més el rotllo. Què us he de dir de Hardy? És el meu autor preferit, quasi. I el top 1 va ser la primera novel·la del 2025 que vaig acabar i no és altra que Solitud de Víctor Català. Bé, aquí, què us he de dir? Tinc pendent aquí que vaig agafar de la biblioteca un film, també de Víctor Català, i, bueno, què us he de dir? La transformació de la Mila amb aquesta història és una transformació, és una vivència existencial, és un camí on ella veurà que la vida és molt dura, però que no obstant això, ella sobreviu i ella tira endavant. Bé, me va agradar moltíssim, per això està aquí al top 1. I res, amb aquesta història de creixement, potser no de creixement perquè no és des que ella és petita, no? Però sí que ens ensenya com la Mila sobreviu en aquest ambient tan dur, com s'alia amb el bosc d'alguna manera, amb el paisatge, i tira endavant, per aquest ambient tan opressiu. Aquí sí que és un ambient opressiu, no? On no és lliure, no? On rep per totes bandes, pobra Mila, no? Bé, aquí el lloc número 1 i fins aquí el top de llibres del 2025. Jo crec que ha sigut un recull, un top força variat, ha passat per distopia, per fantàstica, podríem dir novel·la romàntica també, per clàssics, és a dir, ha sigut un 2025 que sí que ha sigut breu en número de llibres, però ha sigut molt enriquidor a nivell literari, no? Són novel·les que podrien estar en qualsevol estanteria, en qualsevol lleixa de tothom, no? Perquè crec que són força entretinguts de llegir. Espero que el 2026 sigui igual o millor. Comença a ser molt bo, perquè he començat amb un molt bon llibre. Bé, i fins aquí el top 10 del 2025. Us espero en el resum del gener, a veure què hi haurà per aquí. I res, us desitjo molta sort i salut per aquest 2026. Adeu!